sector, on convidem els seus clients, que són els que estan fent difusió d'aquest producte aquí i arreu. Es fa precisament per donar difusió al producte, perquè es faci arribar a aquests clients, a aquest consumidor final, i per aprofitar totes les sinergies que creen entre els associats per fer una presentació conjunta del bon producte que està a l'origen de la gastronomia. De clúster i de Catalunya Gourmet, que la presència que hem tingut aquí de la consellera, d'autoritats i que recollim un premi, per exemple, un reconegut que estava en la Ciutat de Catorze, ens dona a nosaltres també un pes i una referència al sector. Doncs és un dels nostres events una mica de referència. Comença a ser només la segona edició, però per nosaltres, a nivell d'empresa, de fet, entrar en contacte amb nous clients, a nivell de socis entre ells, que dèiem una miqueta abans, trobar segur, aquí hi ha pans i xocolates que han presentat un producte nou, és a dir, trobar oportunitats entre ells, i a nivell de clúster, captar nous associats i donar-nos una mica. Catalunya va ser dels primers països del món a tenir polítiques de clúster. Vam començar l'any 93 i portem més de 20 anys amb aquesta dinàmica. Llavors, cap al 2007, vàrem fer un canvi amb l'enfocament i vàrem començar a activar clústers no definits per producte, sinó que definits per posicionament estratègic. I un dels primers va ser el clúster gourmet. Una iniciativa molt interessant perquè no agrupàvem empreses que compartissin producte, sinó una mateixa estratègia gourmet. Des de llavors, el clúster ha evolucionat molt i continua sent una aposta molt innovadora, però en el seu moment va ser, insisteixo, una aposta que ens va permetre canviar inclús el model de clústers que teníem al país. El clúster gourmet és important, de fet és molt important per a la política alimentària del nostre país i per tota la indústria alimentària i agroalimentària del país. Per què? Perquè ens ajuda a posar en valor les nostres produccions. És un clúster que es fonamenta sobretot en la innovació, es fonamenta amb la màxima qualitat, es fonamenta en l'excel·lència i aquests valors són els que hem de ser capaços d'arrossegar i que tot el sector agroalimentari es nodreixi també d'aquesta imatge i d'aquesta projecció de producció agroalimentària local, arrelada a un territori, que és de la màxima qualitat i que és capaç de projectar-se arreu del món.